Aquest divendres, a la tarda, en el marc de la Festa Major de la Candelera, es va inaugurar al primer pis de l'Ecomuseu Farinera l'exposició La Muga, quan el poble vivia de cara al riu, organitzada per l'associació El Salner. Mira, aquesta mostra que hem fet ara per la Candelera aquí a la Farinera ja és una exposició que vam fer per Sant Llorenç l'any 2022. I el seu títol és Quan el poble vivia de cares al riu. O sigui, a l'època que tot el riu era doncs, l'eix vertebrador de l'activitat gairebé no tota econòmica, social, etc., de patrimoni també, el poble vivia molt al riu i ara bueno, ho hem perdut una mica. Doncs hi trobem des de definicions del riu, des de els afluents de la Muga quins són, o sigui, és una mica didàctica, eh? I entre Palafó i Palafó hem intercalat poemes d'en Fages de Climent que parlava sobre el riu, amb un llibre que es diu La trena de set aigües o alguna cosa així, molt macos. També tenim una altra sala que hi ha pintures d'artistes locals i no tant artistes que també han dibuixat el riu, diverses perspectives. I la sala del fons hi ha un àudio que hem anat recollint de gent que havia viscut molt de prop al riu, bé quan era petit anant-hi a jugar, bé amb les mugades que havien de travessar per diversos punts del poble per anar a l'escola, per exemple. I és molt interessant, la veritat, perquè són testimonis vius encara d'una època passada. A les 7 de la tarda, a la Sala Gòtica, aquesta mateixa entitat va oferir una nova conferència del 8è cicle de conferències de Castelló amb el grup de pessebristes, que van parlar sobre l'art de pessebres a Castelló d'Empúries. Mira, recolaríem fins als anys 50, més o menys, que és el que arriba a la meva memòria personal, que és quan en Quimet Soler estava fent els pessebres a l'asil Turibidran, ara el que en diem ara residència Turibidran. En Quimet Soler anaven allà, i inclús hi ha una foto que ens ha trobat a l'arxiu de Castelló, una foto de l'entrada, hi havia un pilar amb una font i en allà eren uns pessebres preciosos fets d'obra però de paleteria. Era aquell home era un artista amb altres persones que també l'ajudaven. Tenien unes figures molt grans de 50 centímetres i recordo que tota la mainada anàvem allà i vinc a mirar el pessebre i les monges ens donaven algun caramelot o alguna cosa. La comissió de festes també va oferir una nova proposta lúdica i cultural, molt semblant a un correbars, però amb una vessant més històrica. Amb la participació d'una trentena de persones, la iniciativa va agradar. Avui, des de la comissió de festes, el que fem, bàsicament, és una activitat diferent, una activitat que barreja la nostra cultura, però no només la cultura de festa, sinó també la cultura de Castelló d'Empúries i la cultura també gastronòmica de l'Alt Empordà, perquè totes les cerveses que es veuran en aquest Beer Stop històric són denominació d'origen de l'Empordà. Ja a la nit, la sala municipal va acollir la Festa Jove amb Trinxera, el grup finalista del primer concurs dels grups emergents que es va fer per la Festa de Sant Llorenç, i també van actuar Pelucas. La nit va acabar amb el DJ de la comissió. El dissabte al matí va tenir lloc l'acte més institucional de la Festa Major, l'entrega dels premis Espiga i Timó d'Hort. Un any més, la capella del convent de Santa Clara es va omplir de públic interessat en seguir aquesta cerimònia que enguany ha concedit els guardons a l'Hotel Canet amb motiu dels 100 anys de l'establiment i a la seva trajectòria empresarial i patrimonial del centre històric. I Anna Maria Constanceu Causa, per la trajectòria artística i cultural i per organitzar la Ruta de l'Art. Al migdia, al pati del Palau dels Comtes, molts castellonins van assistir al vermut amenitzat per DJ Llam i al dinar popular a base d'arròs i cargols ofert per l'associació Via Crucis. Més de 200 persones van participar en aquesta nova iniciativa tan exitosa. Doncs molt bona, molt positiva. A part del temps que ha fet molt bo, la veritat és que estem molt contents
de la festa en general i de tot el que s'ha creat aquí, tant com el vermut com nosaltres amb l'arròs. La veritat és que l'arròs hem superat les nostres expectatives i estem molt, molt contents. A la tarda va arribar el moment per als més petits amb l'espectacle d'animació infantil amb el grup Més Tomàquet i una xocolatada amb jocs dinamitzats per l'agrupació Escolta Xots. Tinc una vaca lletera, no és una vaca lleugera, amb dona llet marcada, quina vaca tan salada, tolom, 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 tolom. A la nit arribava una nova aposta de la comissió de festes. La idea era recuperar els playbacks que s'havien fet a la dècada dels 80 i 90 al poble. La idea va agradar tant que les entrades es van exaurir i al final es van fer dues sessions d'aquest espectacle musical, una a les 8 i l'altra a les 10. Tot i que han passat molts anys i els playbacks ja estan molt vistos, el públic s'ho va passar d'allò més bé i es va quedar amb ganes de més. El diumenge va començar a la Sala Polivalent amb la 8a trobada de puntaires, organitzada per les puntaires de Castelló d'Empúries. Mira, és la 8a trobada de puntaires que fem, som la primera sempre de l'any, i això també és un gran avantatge, perquè la gent ja ve amb ganes de retrobar-se, veure novetats dintre de les parades, i bueno, en principi estem molt contentes perquè cada any responen molt bé, i enguany tornem a ser 300 puntaires, vull dir que no tothom pot dir el mateix. I ja dic, veiem que tothom ve content i amb ganes, ens venen gent de Barcelona, de Martorell, lògicament de les províncies de Girona, i bueno, molt contentes i agraïdes de que tornin un any més a retrobar-se aquí a Castelló d'Empúries. Com sempre, l'Esbart d'en Saire es va afegir a aquesta trobada, oferint alguns dels seus balls tradicionals. Mentrestant, a la sala municipal començava el 5è campionat de botifarra amb 16 parelles inscrites. En primer lloc va quedar la parella formada per Pere Piris i Quim Vilanova. En segona posició la de Diego Expósito i Dani Bosch. I en tercer lloc Miquel Gironella i Fausto Casademont. Al migdia, a la plaça dels Homes, no van faltar les sardanes amb l'orquestra Montgrins. Durant tot el matí a la plaça Jaume I es va realitzar el Librum, el quart mercat del llibre vell de Castelló d'Empúries.
A la tarda, la festa major es va tancar amb el concert i ball amb l'orquestra Mongrins. Xanadu, Xanadu.